complicat, ja sabíem que era molt complicat, evidentment ve el líder a casa, però bueno, l'any passat ja vam guanyar els dos partits contra ells, aquí a casa també fent un gran partit, i sabíem que, tot i ser difícil, que nosaltres estàvem convençuts que podíem guanyar i convençuts amb les nostres opcions. No estem tenint sort amb els resultats últimament, la cara portaria perdonem massa, i evidentment contra un rival com les Corts és molt complicat guanyar si fallem això. Per d'altra banda, crec que hem fet bona feina, hem de seguir amb aquesta línia encara que els resultats no estiguin arribant, i arribaran segur. A vegades tenim aquestes estones de desconnexió, com ens ha passat, anàvem 0-0 i en un moment ens han ficat al tercer. Hem fet temps mort i sobretot era clau que no ens fessin el quart i ens l'han fet. Són aquests petits moments que marxem del partit i ens castiguen molt aquests moments, i més contra un rival amb la qualitat que té l'Escorç. És això, hi ha aquests moments que és el que hem de solucionar i que no passi perquè si no ens castiga molt.